del Teatre de Ponent. Joaquín Daniel és l'ideòleg d'Avui Som. L'espectacle que barreja teatre i ràdio torna aquest dijous al Teatre de Ponent de Granollers després de l'èxit de l'any passat. Per l'escenari passaran fins a 19 actors amateurs de la comarca que, conjuntament amb Daniel, oferiran un show on l'humor, la música i la filosofia seran els principals protagonistes. És una cosa totalment única, o sigui, la barreja de gent professional i gent amateur, el context del programa de ràdio, hi ha un joc constant que és el que juguem amb la gent que està aquí, a l'espectador, que és el que la gent no està veient a casa seva escoltant-nos. I aquest joc està tot el temps, no? És un plus pel que ve a veure aquí. La Maite és de Lliçà. Ella serà una de les persones escollides a través d'un càsting que formaran part de l'espectacle amb un monòleg on explicarà històries de misteri relacionades amb el seu municipi. Cada dijous el guió serà diferent, oferint així un espectacle innovador on el públic també serà protagonista. A mi m'agrada molt el fet que sigui una història de que hi hagi gent, que tu ets un petit granet i que la suma de diferents granets, de diferent gent, amb un guió fantàstic que fa el Joaquín, surt una cosa formidable. És molt maco veure com es va preparant i al final queda una cosa rodona i que a la gent li agradi això. És màgic. L'obra es podrà veure els dijous 7, 14 i 21 de juliol a les 9 del vespre. A més, es podrà escoltar a través de Ràdio Granollers el següent divendres a les 7 de la tarda.